família diocesana, família del Vallès, oriental, occidental. I vos, que per les xarxes us trobeu i us pregunteu, i això què és? L'Àgora d'Éguera. La diòcesi de Terrassa podríem dir que té una arrel molt antiga, la Seu d'Ègara. I en aquesta Seu d'Ègara, abans de ser la Seu d'Ègara, hi havia un àgora. I un àgora és un lloc important d'encontre, de diàleg. Per això aquest programa es diu l'Àgora d'Éguera. Aquest programa té diferents moments. Cada dia prendrem una tapeta amb la beguda corresponent i l'amic Quico Parcerisses ens dirà com ha de ser això. Al seu primer programa, i coincidir amb la Setmana Santa, us portem aquesta etapa, que en aquest cas és cuina dolça. Serien uns bunyols de vent, de Quaresma, de l'Empordà, amb una recepta molt senzilla que la podeu fer tothom a casa i que segur que té èxit assegurat. Per acompanyar aquests bunyols i tenint en compte que serà el primer programa, us presentem, per fer la copa, aquest vi escumós inicial, que és un reventós Bassagoiti. Aquest vi escumós està fet de manera tradicional, sense sucres afegits, amb molt pocs sulfits i amb cap químic. Que vagi de gust. En aquest programa sempre hi haurà una importància del que és la llum de la paraula. Tenim un bon biblista, mossèn Marc Aceituno. Ell ens ajudarà. La paraula de Déu ens mostra la vida de Jesús. La vida de Jesús està tota amarada de la intimitat amb Déu Pare. En els moments cabdals del seu ministeri, Jesús s'encomana de manera intensa en la seva comunió amb Déu. Un d'aquests moments és l'elecció dels 12 apòstols. Ens diu l'evangelista Sant Lluc que Jesús va estar tota la nit en la pregària de Déu just abans de convocar 12 homes per tal de, separant-los del seu ritme ordinari de vida, enviar-los a una missió nova i transformadora. Aquests apòstols, doncs, són el fruit de l'amor del cor de Crist envers tota la humanitat. Aquestes persones van ser testimonis de la Pasqua del Senyor. Va donar la seva vida en la creu, ha ressuscitat i els va enviar amb el do de l'Esperit Sant per il·luminar el nostre món arreu del temps, arreu de l'espai. Els successors d'aquests apòstols són els bisbes, que amb la seva corona de preveres o sacerdots ajuden en les diòcesis a que aquesta gràcia de Crist arribi a tothom. De manera especial, doncs, el bisbe diocesà és la persona que ens fa visible la diligència, l'amor, la sol·licitud de Crist ressuscitat envers tots nosaltres. La predicació de la paraula de Déu, el do dels sagraments, l'exhortació a dur un estil de vida coherent amb el do que hem rebut, que ve de Déu, i també l'alimentació de la nostra ànima, del nostre esperit amb la pregària, són els puntals que ells ens ofereixen a tothom, per tal que allò que hem rebut espiritualment ho fem vida dia a dia. Per això és molt important sempre en el nostre viure quotidià, com a persones creients, que tinguem en compte el ministeri d'aquestes persones, perquè són una expressió de la generositat de Crist envers tots nosaltres. I ells també, generosament, ens donen no només el seu temps o les seves qualitats, sinó també la seva pròpia vida per nosaltres, perquè són com una icona de Jesús bon pastor. Aquest programa també vol tindre un moment de bones notícies. I les bones notícies ens les dona l'Ivet Rodríguez. I ella cerca notícies que són intemporals, però són bones. Bones notícies. Monsenyor Pizzabella, patriarca llatí de Jerusalem, ens va dir en la seva estada a Barcelona que no tot està perdut a Terra Santa i que el desig de pau dels cristians de Terra Santa s'està convertint en una gran responsabilitat per assolir la pau, entenent que després de la guerra caldrà trobar l'espai per reunir-se tots junts per afrontar la crisi. Per això, serà necessari cercar les paraules no violentes, sinó paraules d'entesa, i que no ho han de fer solament perquè sigui necessari, sinó perquè s'estimen.
Rafael Gil és el director acadèmic del curs online de Teologia del Cos que ens dona una bona notícia. Després de la revolució sexual del 68, molts van treure significat a la sexualitat. Fa anys que sols en parlen d'emocions i sentiments, negant una realitat biològica, genètica, fenotípica i fins i tot espiritual. La nostra societat hipersexual ens diu: fes el que vulguis i quan vulguis, i seràs feliç. Però ens adonem que en realitat això no és així. Hi ha molta infelicitat, tristesa, insatisfacció, potser més que mai. Quan fas l'experiència de la teologia del cos, dius: això és el que precisament cercava, és el que jo volia. M'emociono perquè en aquests cursos i trobades veig persones recuperades, vides transformades, persones esperançades per la força d'aquest missatge. Una bona notícia sempre pot ser una bona lectura. Els llibres són com una finestra al món, i fins i tot al món més intern, i així trobar el sentit i significat de la nostra quotidianitat, o trobar la bellesa que és i representa el do de la vida. Els llibres poden enriquir la nostra ment i el nostre esperit. Cerca llibres que et donin a conèixer l'apassionant realitat de les coses. I després, arrasarats al Santuari de la Salut, doncs la Lali Aura ens oferirà pautes per pregar. L'Església és una gran escola de pregària. Molts de nosaltres hem après a dir les primeres oracions estant a la falda dels pares o dels avis. Potser custodiem el record de la mare i del pare que ens ensenyaven a recitar les oracions abans d'anar a dormir. La vida d'una parròquia i de qualsevol comunitat cristiana està marcada pels temps de la litúrgia i de la pregària comunitària. Aquell do que en la infància hem rebut amb senzillesa, ens adonem que és un patrimoni gran, un patrimoni molt ric, i que l'experiència de la pregària mereix ser aprofundida cada vegada més. Tot en l'Església neix en la pregària i tot creix gràcies a la pregària. Les dones i els homes sants no tenen una vida més fàcil que els altres, encara més. Ells també tenen els seus problemes per afrontar i, a més, sovint són objecte d'oposicions. Però la seva força és la pregària, que treuen sempre del pou inesgotable de la Mare Església. Sense la fe, tot s'enfonsa, i sense la pregària, la fe s'apaga. Fe i pregària, juntes, no hi ha altre camí. Per això l'Església, que és casa i escola de comunió, és casa i escola de fe i de pregària. Senyor, ajuda'ns a pregar. Avui el programa és una conversa amb el nostre bisbe. Família diocesana, família del Vallès Occidental i del Vallès Oriental, i aquells que per la xarxa doncs ens trobareu. Volem que aneu coneixent de què es tracta, com és la nostra diòcesi. I per això comencem, doncs, amb el nostre bisbe, perquè doncs, és el nostre pastor. I la veritat és que n'estem agraïts. Déu vos guard. Jo li voldria preguntar, el lema seu és important, són unes paraules que frapen. Per què el va escollir? Bé, el lema que té cada bisbe, evidentment és important perquè l'hem escollit amb algun significat, no? Certament. I les paraules del lema expressen una actitud de Sant Pau, perquè és una frase de Sant Pau, que diu: sé de qui m'he fiat. Es pot traduir també, hi ha traduccions de la Bíblia que posa sé en qui he cregut, però en qualsevol cas, quan diu en qui he cregut, es diu en aquest sentit, no? Sé en qui he cregut i m'he refiat. I jo vaig escollir aquest lema
aquestes paraules, vaja, com a lema, perquè, perquè sempre quan dones un pas endavant hi ha una sensació d'una certa inseguretat. Humanament és així. I partim de la realitat de la pobresa humana i de la limitació, vull dir, humana, no? Llavors, el repte que es plantejava i que continua, un és conscient de que supera les pròpies forces. No és un repte purament humà, té una transcendència i unes conseqüències que van molt més enllà d'una organització humana, que pot funcionar o no, millor o pitjor. Això també, l'Església també, però és molta responsabilitat sentir experimentar que el Senyor et confia una tasca, una missió, és una missió en la qual hi han implicades moltes persones, tota la diòcesi, des d'infants, nens petitets, fins a les persones grans i els malalts que estan als hospitals o a casa seva, no? I al donar el pas endavant, doncs, vaig voler-ho fer, donar-lo amb aquesta convicció de que no és purament una empresa humana, no és una organització, no és un tema que depengui només de les meves capacitats, que són les que són limitades, com tot ésser humà, sinó que, sobretot, és confiar en ell i saber que és ell qui t'envia i, a més, que t'acompanya al llarg de la vida. Hi ha un fet que s'ha parlat molts cops, estem en un moment molt però molt individualista. Quan el papa convoca el sínode hi ha un tema molt profètic, que és aquest treballar junts, que vostè l'ha recollit moltíssim. I tant en els preveres com molts grups de laics, vostè va convocant en aquest treballar junts. Efectivament, treballar junts, clar, d'una banda és una necessitat humana. De fet, Déu ens ha creat per viure en societat. Vull dir, Déu no ha creat els éssers humans per viure sols en una illa, sinó per viure en comunitat. Així venim al món en el si d'una família, creixem, doncs també en el si de la família, i anem obrint la xarxa de relacions entre nosaltres i vivim en comunitat perquè, parlo humanament, ens necessitem els uns als altres. Però és que, a més, es tracta d'una missió, la missió tant de seguir Jesús a l'Evangeli com de comunicar-lo, que ell ho ha encomanat a una comunitat també, que és l'Església. O sigui, Jesús no s'ha revelat ni es va revelar al principi individualment, avui a tu i al cap d'una setmana a tu i després a un altre, sinó que va aplegar deixebles. I anava amb els deixebles, i d'aquests deixebles en va escollir 12 com a col·laboradors seus més propers. I després els encomana a tots, no només a un o a un altre. Aneu al món sencer, prediqueu, bategeu, ensenyeu tot el que jo us he ensenyat. Hi ha, per tant, un designi de Déu de que treballem junts i caminem junts. Això és el que recull el sentit més profund d'això que ara sentim parlar, que és el sínode. Però és que no és ara només, no, això ve de l'Evangeli. I
I després, o sigui, és evident que estem en aquest món i necessitem col·laborar entre nosaltres. Perquè el Senyor ens ha fet variats, un té una capacitat, un altre té una altra, un sap fer una cosa, un altre sap fer l'altra, i és tot junt al servei del regne de Déu, de l'Evangeli, que hem de treballar per donar fruit. Hi ha una cosa que dona molt a pensar. És fàcil criticar, però amb el temps vas experimentant que l'Església és el lloc de l'actualitat de Crist, és el lloc de la presència de Crist. I una mica mirant la història, cap temps ha estat fàcil. Llavors hi ha una tendència com de ser molt crític del moment present i mitificar temps passats com si no haguessin estat difícils. I el que veus que el gran misteri és aquest és el lloc. Vostè això de diferents maneres també ho ha deixat entendre, aquest afecte per l'Església amb molta naturalitat, reconeixent el factor humà dels batejats. Sí, el factor humà dels batejats és el que és. Jo també soc batejat, evidentment, i tots tenim... I és així com el Senyor ens ha creat i ens ha cridat. I és així com ens estima. El problema és que a nosaltres moltes vegades ens costa acceptar la realitat, aquesta realitat, de que jo tinc uns límits i unes mancances, però l'altre també, i l'altre també, i l'altre també, i el Senyor vol que col·laborem així. No ens ha fet àngels, o sigui, ha creat els àngels, però aquí no som àngels, aquí som humans. I com a tals humans hem de col·laborar. Nosaltres sovint reaccionem rebutjant la realitat, no acceptant la realitat. Potser per un perfeccionisme, per una il·lusió, potser per un romanticisme del passat, potser per aquest aspecte també, són factors que influeixen, de l'individualisme que abans es comentava, que ens pot portar a pensar que jo tinc la visió autèntica. Jo sí que ho veig clar. Aquests altres, això que estan fent, estan equivocant. Mossens, bisbes, Sant Pare, el que sigui. Perquè jo tinc la visió. Però aquí es tracta d'acceptar el projecte de Déu tal com és. Això no vol dir que hem de lluitar per millorar com a comunitat, com a església. Contínuament hem de mirar de millorar, de ser millors. Però realment l'església és un gran misteri, i jo ho he comentat moltes vegades. Per mi és el més gran misteri, perquè el Senyor treballa amb un fang que, a més de ser fang, no és de massa bona qualitat, el nostre fang. Però vol treballar així, amb això, i aquesta és l'Església, no? I quan somiem, de vegades, segurament, hem sentit persones que, a mi, jo almenys ho he sentit, persones que m'han dit: jo crec en Déu, però amb l'Església no. Jo amb Jesús sí, perquè Jesús és un personatge molt bo com cal, però l'Església no, que és un desastre. Bé, és una reacció humana que es comprèn, però és irreal. Jesús està en l'Església. O sigui, en l'Església l'hem rebut en el baptisme, hem rebut la fe en Jesucrist i l'hem rebut en l'Església, i en l'Església hem crescut, ens hem alimentat, ens hem format, hem anat creixent. En l'Església els sacraments ens acompanyen en la vida, en els diversos moments de l'existència. O sigui, els sacraments que són accions de Jesús en nosaltres. I
mireu, jo acabo dient, sí, pots creure en un Jesús a la teva idea, fora de l'Església, però no és l'autèntic Jesús, no és el veritable Jesús, que només es troba en l'Església. I acceptar la realitat. Jo una vegada, en un sopar fa anys, en el que hi havia un cardenal de l'Església Catòlica, que és bastant conegut, no és d'aquí, és estranger, i va comentar una mica, no recordo exactament quin tema era, però va dir, la nostra fe és aquelles paraules de Jesús a l'Evangeli de Sant Mateu. Sobre aquesta pedra edificaré la meva església. I va recalcar, super ang petram, va recalcar, sobre aquesta pedra edificaré la meva església. Aquesta és la nostra fe. Enguany, 20 anys. Es va viure la gràcia de l'inici i ara ve la gràcia del present i l'esperança en el futur. Com viu aquest esdeveniment que el començarem a celebrar a partir del 15 de juny? Jo, personalment, el visc amb gratitud, amb acció de gràcies, donant gràcies al Senyor, perquè és ell el que ho ha fet i ho fa tot. Dies abans de la creació de la diòcesi jo ni m'ho imaginava. La gent no ho sabíem. Suposo que hi hauria algú que ho sabria, però jo no ho sabia. I després, bé, se'ns va donar. O sigui, Déu està present, és una prova més de l'acció de Déu, de que està present, de que actua en nosaltres i en l'Església. Llavors han passat 20 anys que hem rebut tantes coses que no podem, no puc jo, especialment, personalment, i no ja només com a bisbe, sinó com a batejat, no puc sinó donar gràcies a Déu. Ara, això no treu que hem de mirar endavant. O sigui, aquella gràcia fundacional no la podem perdre. O, dit d'una altra manera, hem d'actualitzar-la, hem de reviure cada dia aquella gràcia fundacional d'una comunitat que el Senyor va fundar, una comunitat cristiana, aquí a la nostra diòcesi. Ara permeti'm, li donarem una petita cosa. El Senyor té set de nosaltres i nosaltres tenim set del Senyor. I ens passa això que hem comentat, que som fan, i de vegades dona la sensació que ens enfonsem. I hi ha en el retaule de Borrassà aquell moment en què Sant Pere a les aigües necessita la mà de Crist. És una bona dona que té traça en fer pintura, la fa amb trossos de fusta reciclats i he volgut fer aquest fragment. Sí, és com el fragment del retaule de Borrassà. És un trosset. És una gran catequesi, aquell. Sí, els retaules eren la catequesi de l'època en l'edat mitjana i en el Renaixement i en el barroc també, no? I ja veieu. Moltes gràcies. I després ja sap que un record molt maco. Que m'agrada el soroll. Li sembla que fem un brindis? Home. Perquè això sigui un bon inici? Que sigui un bon inici, aquest programa, aquesta gravació primera. Molt agraïts. Molt bé. Gràcies i felicitats, senyor Joan. Moltes felicitats.
els que van molt bé